Ara fa uns dies, mentre anava cap a la feina, vaig topar-me amb un fil de Twitter que em va cridar l'atenció. Un professor belga de genealogia genètica explicava que acabaven de publicar un estudi en el qual es revelaven noves dades sobre la mort i l'ascendència de Ludwig van Beethoven, i que ho havien fet, i això és el que em va cridar l'atenció, analitzant l'ADN dels seus cabells. Al cap de poques hores, i sense haver pogut llegir encara l'article, vaig veure que no només en parlaven genetistes i genealogistes als que segueixo, sinó que també la premsa de casa nostra se'n feia ressò. Ja a casa em vaig poder llegir amb calma l'estudi, que us deixo enllaçat a la descripció, i vaig pensar que seria una bona idea fer un vídeo pel canal. Tot i que bona part de l'article està dedicat a les dolències que patia Beethoven i que van afectar-lo tant a la seva vida com en la seva obra, em vull centrar en els aspectes genealògics i en l'ús que s'ha fet de la genètica per tal de determinar l'autenticitat de les mostres, a partir de les quals s'ha analitzat i s'ha estudiat els factors genètics d'aquestes malalties. Ludwig van Beethoven va morir a Viena el 26 de març de 1827 als 56 anys. L'endemà de la seva mort es va trobar un document adreçat als seus germans i escrit el 1802 on explicava la progressiva pèrdua auditiva que l'acabaria deixant completament sord. En aquest document demanava que després de la seva mort es descrivís la seva malaltia i es fes pública. En realitat, però, al llarg de la seva vida, Beethoven va patir diverses malalties que, com he dit, van afectar la seva obra, tal com testimonien moltes de les seves cartes i dietaris i també textos i anotacions dels seus contemporanis, com podrien ser els metges. De totes aquestes dolències, les que més van afectar-lo i en les que se centra l'estudi són bàsicament tres. Com ja hem comentat, la pèrdua auditiva, de la que tots més o menys n'hem sentit a parlar. Per altra banda, problemes gastrointestinals que li provocaven forts dolors a l'abdomen, almenys des que tenia 22 anys. I finalment, problemes al fetge, agreujats per un consum excessiu d'alcohol, que acabarien provocant-li una cirrosi hepàtica que s'ha considerat tradicionalment com la causa de la mort. Es considera que les malalties són sovint una barreja de factors ambientals i factors genètics. És a dir, hem de tenir en compte els hàbits més o menys saludables que puguem tenir o l'exposició a patògens externs, com virus o bacteris, però també hi té a veure si hem tingut més o menys sort amb la loteria genètica que ens ha tocat. I en aquest sentit, l'estudi va voler determinar precisament aquestes causes genètiques potencials de totes aquestes malalties. Però, per estudiar l'ADN, necessites extreure'l de mostres biològiques en bon estat d'aquella persona, complicat per algú que va morir fa 200 anys. Durant els segles XVII i XVIII, en molts indrets d'Europa era típic regalar flocs de cabell a algú proper com a mostra de sentiment i afecte. En una època on encara no existia la fotografia, aquesta era una forma de mantenir una connexió física i tangible amb la persona estimada. I aquests cabells es conservaven normalment en medallons expressament dissenyats per contenir-los, com si es tractés de la relíquia d'un sant, o també se'n podien fer joies. Pel cas que ens ocupa, existeixen nombroses mostres de cabells de Ludwig van Beethoven escampades en col·leccions públiques i privades d'arreu del món. Gràcies als avenços científics dels darrers anys, és possible analitzar l'ADN que contenen els cabells, encara que el pas del temps hagi pogut degradar-lo en certa mesura. L'article menciona fins a 34 medallons, dels quals 25 es van originar en moments independents. La resta, evidentment, s'hauria originat dividint aquests flocs de cabells en dues o més parts. I això ho podem saber, ja que l'existència de molts d'aquests medallons està molt ben documentada, tant per l'origen com pel canvi de propietat, és a dir, la cadena de custòdia, al llarg d'aquests 200 anys. D'altres, en canvi, tenen un origen incert o fins i tot dubtós. Per tant, el primer pas és assegurar-nos que els cabells corresponen realment a Ludwig van Beethoven. Els investigadors han analitzat l'ADN que contenen 8 d'aquestes mostres i els resultats són els següents. 5 mostres coincideixen entre elles i corresponen a un home. 2 de les mostres no coincideixen amb cap altra mostra. De fet, una d'elles són cabells de dona. I l'ADN de la 8a mostra està excessivament degradat i no se'n poden extreure resultats fiables. Els autors de l'estudi han arribat a la conclusió que les 5 mostres de cabells que coincideixen entre elles són autènticament de Ludwig van Beethoven. I fan un raonament que trobo força enginyós a partir de 4 consideracions. En primer lloc, existeix una gran quantitat de documentació que avala l'autenticitat d'aquests medallons. Per exemple, un d'ells té documentada no només la cadena de custòdia al llarg dels 200 anys, sinó que fins i tot existeix una carta del propi Beethoven dient «Aquests són els meus cabells». En segon lloc, les històries d'aquests medallons són independents entre elles, ja que es van originar en diferents moments de la vida del músic. En tercer lloc, les 2 mostres que no coincideixen amb aquest grup de 5 és que tampoc coincideixen entre elles, però és que a més les evidències documentals que hi ha són més febles o fins i tot qüestionables. I finalment, el que trobo més ben raonat
és que una hipòtesi alternativa on els cabells d'aquests 5 medallons que atribuïm a Beethoven fossin cabells d'una altra persona és molt rebuscat. Implicaria haver repartit cabells d'aquesta única persona a diferents destinataris estretament relacionats amb Beethoven al llarg dels darrers anys de la vida del músic i a més haver falsificat nombrosa documentació. Una conspiració d'aquesta magnitud sembla poc creïble, tant per l'esforç que requereix com per la motivació que hi pugui haver darrere. I menys tenint en compte que a l'època no se sabia que els cabells contenen material genètic i que, per tant, poden identificar una persona. Doncs bé, sembla que hem confirmat que aquests cabells corresponen al músic. Només un parèntesi. Recordeu que en un dels medallons hi havia cabells de dona? Doncs aquests cabells contenen elevades quantitats de plom i durant molt de temps es va creure que Beethoven havia mort de saturnisme o plombosi, que és la intoxicació per plom. Amb aquest estudi queda descartada totalment aquesta hipòtesi. I ara sí, entrem en matèria i parlem de genealogia. Per donar més suport a l'autenticitat de les mostres, el següent pas és comparar el material genètic d'aquests cabells que atribuïm a Beethoven amb el de persones vives que hi poguessin estar emparentades. En concret, el cromosoma Y. Com sabeu, el cromosoma Y és exclusiu dels homes i es transmet per línia masculina directa. És a dir, que dues persones que descendeixen d'un mateix avantpassat per línia paterna directa comparteixen no només el cognom, sinó també la seqüència del cromosoma Y. I es va estudiar l'ADN de 5 persones que pertanyen al llinatge patrilineal Van Beethoven, és a dir, que tenen el cognom Van Beethoven. Tots ells tenien documentada la seva ascendència i compartien un avantpassat comú amb Ludwig van Beethoven, en concret Aert van Beethoven, que va viure a Bèlgica durant el segle XVI. Els 5 participants compartien la mateixa seqüència del cromosoma Y, una branca de l'aplogrup RUB, la qual cosa és coherent amb les dades genealògiques i ens demostra la continuïtat del llinatge patern entre cadascuna d'aquestes 5 persones i el seu avantpassat de fa 500 anys, i que no coincideix amb el cromosoma Y de Ludwig van Beethoven. Doncs sí, a vegades passen aquestes coses, però com que estem segurs que els cabells pertanyen realment al músic i que els 5 participants són tots descendents d'Aert van Beethoven, l'explicació més plausible és que entre Aert i Ludwig van Beethoven s'hauria produït una infidelitat, que va donar lloc a un fill il·legítim. Potser el bastard va ser el fill d'Aert, Hendrik, o el fill d'aquest, o el net, o el mateix Ludwig, qualsevol entre aquest lapse de 200 anys, però amb les dades que tenim no ho podem saber. Ja vaig dir en un altre vídeo que un dels riscos de la genealogia genètica és descobrir una falsa paternitat. El problema és que aquí han passat 200 anys. Però no ens desanimem, que l'estudi no acaba aquí. Ara se'ns obren diversos escenaris. La primera pregunta a resoldre, evidentment, és esbrinar el llinatge patern biològic de Beethoven. Així que es va comparar aquest cromosoma Y amb la base de dades de Family Tree DNA. I es van trobar 5 perfils que descendien d'un mateix avantpassat que hauria viscut fa uns 1000 anys. Això no ens ajuda gaire, ja que en aquella època a Europa encara no s'havien fixat els cognoms, i de fet aquestes 5 persones tenen totes elles cognoms diferents. Per tant, tampoc podem saber el cognom d'aquest home, que recordem-ho, era el pare, l'avi, el besavi o el rebesavi biològic de Ludwig van Beethoven. Però l'ADN és molt més que el cromosoma Y. Els 22 parells d'autosomes representen la major part del genoma humà i tenen la peculiaritat que cada generació es divideixen i es combinen amb els de l'altre progenitor. Això vol dir que cada generació que passa perdem la meitat de la informació genètica d'un individu, d'un avantpassat concret, fins que eventualment ja no passa a la següent generació. En el nostre cas és un problema afegit, ja que Beethoven no va tenir descendència, així que hem de recórrer als descendents vius d'un nebot seu, Carl van Beethoven. En concret es va analitzar l'ADN de 3 descendents vius de Carl van Beethoven, i entre ells sí que es va trobar coincidències que confirmen que són descendents d'un mateix individu, però un cop més no es va trobar cap coincidència rellevant amb l'ADN de Beethoven. Tampoc ens ha de sorprendre perquè, com he dit, Beethoven no és un avantpassat directe d'aquestes persones i, en el millor dels casos, només compartia al voltant d'un 25% del material genètic amb el seu nebot. Així que aquesta anàlisi no és determinant en cap sentit, o almenys de moment. Les bases de dades d'empreses com Family Tree DNA creixen dia rere dia, així que no ens hauria de sorprendre que d'aquí uns anys n'acabem traient l'entrellat, tant pel que fa a d'altres descendents indirectes de Beethoven com pel que respecta al llinatge biològic patern. Doncs bé, fins aquí el resum de la part genealògica de l'estudi. Sobre la part mèdica no hi entraré, ja que no és el meu camp i s'allunya de la temàtica del canal. Resumidament, ens diuen que és difícil esclarir les causes genètiques de les malalties de Beethoven, tant per la qualitat de les mostres com per la comprensió que tenim avui en dia
de la relació entre la genètica i la salut. No s'ha pogut determinar la causa exacta de la sordesa o dels problemes gastrointestinals, tot i que s'han pogut descartar algunes malalties, com la celiaquia o la intolerància a la lactosa, però pels problemes del fetge sí que s'ha trobat una predisposició genètica. I, per si això no fos prou, en una d'aquestes mostres de cabells s'hi han trobat ADN del virus de l'hepatitis B. Si a tot això hi sumem el consum abusiu d'alcohol, que està documentat, tenim la tempesta perfecta. Doncs amb això acabo aquest vídeo. Espero que us hagi agradat i que l'hagueu trobat interessant. Si és així, feu clic al botó m'agrada o deixeu algun comentari. I si voleu saber més coses de genealogia o de genealogia genètica, podeu fer un cop d'ull a d'altres vídeos del canal o subscriure-us-hi. Fins aviat!